El fins ara conegut com a Museu de la Tècnica de Manresa, inaugurat l'any 1992 a l'espai dels dipòsits vells de la capital del Bages, passa a anomenar-se Museu de l'Aigua i el Tèxtil, sota l'acrònim MAT. Així es va anunciar aquest dijous a la tarda en l'acte institucional de celebració del 30è aniversari de l'equipament. El canvi de nom es farà efectiu durant les properes setmanes, a l'entrada del museu i a la resta d'elements gràfics. L'objectiu del canvi de denominació és facilitar la comprensió de les col·leccions que conserva. Col·leccions del museu. El museu va començar, com tots els museus, sense una col·lecció i a poc es van anar incorporant elements de ciència i tècniques de les empreses de la ciutat, que majoritàriament van ser empreses tèxtils del món de la cinteria i també molts elements vinculats amb l'aigua i amb la sèquia. A partir d'aquí es van configurar aquestes dues grans col·leccions, que són les que hi ha ara al museu i que amb el temps han anat també evolucionant. Moltes vegades ens trobem que hi ha gent que diu que ha vingut al museu quan realment no ha entrat a les exposicions, sinó que el que ha visitat és aquest espai polivalent on, per exemple, aquest any hem tingut acollit les jornades gastronòmiques del Camí Ignasià o altres esdeveniments. Llavors el que convidem és la gent de Manresa en que només hagi visitat aquest espai polivalent que li queda tot el museu i les seves col·leccions per descobrir. L'acte de celebració del 30è aniversari del museu va comptar amb les intervencions de l'alcalde de Manresa, del director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, de la directora del Parc de la Séquia i del director de l'equipament. Durant l'acte es va fer un reconeixement als fundadors del museu, Josep Alavern Valentí, en aquell moment gerent d'Aigües de Manresa, Francesc Domènec Bartra, que era director general de Caixa Manresa, Valentí Roqueta Guillemet, aleshores president de Caixa Manresa, i els fills dels dos fundadors més del museu, l'exalcalde de Manresa, Juli Santcliments i Genescà, i el qui era membre del Consell d'Administració d'Aigües de Manresa, Ramon Busquet. També es va obsequiar la conservadora del museu, Pilar Alonso Mallo, pels seus 30 anys de trajectòria.